Benvinguts a Multisport. Els tiradors olímpics Sonia Franklin i Jorge Llames van participar a la Copa Sa Majestat la Reina i el Rei a les Gàbies, a Granada. Aquests són els titulars, són les notícies d'avui. A Lloret es va disputar el Campionat de Catalunya Juvenil, Júnior i Promesa, l'atletisme. La ciutat de Girona va acollir la Seat Otter Europe Costa Brava. A Balaguer es va disputar la marxa cicloturística Montsec-Montsec. El sènior masculí de Tupa Molasco cau derrotat a la pista del Pardiño, Lleida, per 32-26. El Peralada passa pel damunt del Conquense i guanya per 3-0 en el partit d'anada de la zona eliminatòria d'ascens a segona B. L'Horta guanya el Lloret i puja a tercera divisió i el Sant juga la promoció d'ascens a tercera divisió. El diumenge 4 de juny a Sant Antoni de Vilamajor es va celebrar una nova jornada de tecnificació d'handbol infantil femení. L'handbol Aleví va acabar aquest dissabte passant la Copa Catalunya a Aleví perdent a casa contra l'handbol Sant Joan d'Espí. Resultats de classificacions de futbol base i handbol. I els partits de la propera jornada en futbol base i handbol dels dies 10 i 11 de juny. De l'1 al 4 de juny, els tiradors olímpics Sonia Franklin i Jorge Llames van participar a la Copa Sa Majestat de la Reina i el Rei disputat a les Gàbies. Els tiradors olímpics Sonia Franklin i Jorge Llames van participar a la Copa Sus Majestades el Rei i la Reina, a les Gàbies, a Granada. L'asconenca Franquet va participar en la modalitat pistola d'aire 10 metres, quedant primera a la qualificació amb 384 punts, fet que li va donar el pas directe a la final, i on es va penjar l'or aconseguint una puntuació de 198,8. En pistola deportiva també va quedar primera, amb 573 punts, empatada amb la segona classificada. I en pistola 25 metres va aconseguir una 8a posició que la va deixar fora de la final amb 6 punts. Pel que fa a Llames, va participar en la modalitat de pistola deportiva quedant primer amb 578 punts. En pistola foc ràpid 25 metres també va aconseguir l'or amb 30 punts. I en pistola aire sènior va aconseguir una 9a posició amb 560 punts. Ara, els dos tiradors es troben a Gabala, Azerbaidjan, per disputar una Copa del Món que s'està duent a terme del 6 al 14 de juny. El dissabte dia 3 i diumenge 4 de juny a Lloret es va disputar el Campionat de Catalunya d'atletisme en juvenil, júnior i promesa. El cap de setmana passat es va dur a terme a Lloret de Mar un campionat de Catalunya en categoria juvenil i promesa. 6 atletes del Club Atletisme d'Ascó van participar a aquest campionat, d'on molts van obtindre molts bons resultats. Simona Stancheva va quedar quarta a la semifinal dels 400 metres juvenil, amb un temps d'1 minut 04.08. Per poc no va poder entrar a la final. Marina Freixa va participar als 1.500 metres juvenil, quedant subcampiona de Catalunya amb 4 minuts 54.26 i als 800 metres quedant setena amb 2 minuts 23. Adam Majo es va penjar la plata als 3.000 metres juvenil, amb un temps de 9 minuts 45.04. Ariadna Julián, en pes júnior, va aconseguir el bronze, amb una marca de 9.65. Als 1.500 metres promesa, Khadija Mendú va quedar tercera, amb 5 minuts 03.96. I als 800 metres, vuitena, amb 2 minuts 29.78. I l'Elisabet Montanya va quedar campiona de Catalunya en la prova de triple salt, amb una marca d'11,69. El passat cap de setmana, la nostra atleta Elisabet Montanya va participar al Campionat de Catalunya promesa a Lloret de Mar. La tenim a l'altre costat del fil telefònic per explicar-nos com li va anar. Hola, Elisabet. Hola, bona tarda. Vas participar a la prova de triple salt. Com te va anar? Doncs sí, la competició em va anar molt bé, ja que vaig quedar campiona de Catalunya de categoria promesa de triple salt, tot i que al final la primera posició va estar disputada, ja que fins l'últim salt anava en segona posició, però a l'últim salt vaig aconseguir passar per marcar la que anava primera i així vaig aconseguir l'or. Quina marca has fet en aquesta ocasió? Doncs en aquesta ocasió vaig aconseguir els 11 metres i 69 centímetres
i el salt vaig estar entre salts amb 11:20, 11:30, 11:40 i finalment aquest que va ser el més llarg, el que em va donar finalment també la primera posició. Has estat molt a prop d'aconseguir la teva marca personal, no?, amb aquesta prova de triple salt? Sí, tan sols em vaig quedar a 10 centímetres, també perquè fa el vent era 0,2, per tant, dins del reglamentari i bueno, bé, perquè també és superar la mínima que demanen als campionats d'Espanya i bueno, al final pues, és un bon resultat. Sí, perquè parlant del Campionat d'Espanya, aquest proper cap de setmana també tens competició, veritat? Sí, hi ha la Lliga Espanyola, la jornada final, tot i que encara no sé si podré participar perquè de l'anterior jornada que vaig arrossegant una petita lesió al peu i bueno, portava 2 setmanes de fet sense saltar per intentar arribar aquest cap de setmana el millor possible, tot i que seguia entrenant, fent gimnàs i diferents exercicis. I bueno, ara és valorar una mica amb la rehabilitadora, que també estic fent rehabilitació, i amb el club, doncs si realment val la pena que vagi o si pot anar algú en el meu lloc, perquè pues, puc arribar als campionats d'Espanya ja recuperada del tot i no tingui que arrossegar fins al juliol aquesta lesió. Molt bé, doncs moltes felicitats per aquesta medalla d'or i també molta sort per les properes competicions. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. El diumenge 4 de juny a Girona va acollir per primera vegada la Sea Otter Europe Costa Brava. Girona va acollir per primera vegada la Sea Otter Europa Costa Brava, un festival de bicis extret dels Estats Units i que aterra per primer cop a Catalunya. En el marc d'aquest festival de 3 dies es van portar a terme moltes proves com trial, maratons, copes catalanes i marxes cicloturistes. Un integrant del Club Ciclista d'Ascó va realitzar el recorregut curt de la marxa cicloturista. Amb 80 quilòmetres i 850 metres de desnivell, la prova resseguia la plana del Gironès fins a Llagostera i cap a Caldes de Malavella, on continuava direcció a Cassà de la Selva per preparar la principal ascensió de la prova al Santuari dels Àngels. Es tracta d'un port mític per als ciclistes de carretera estreta amb una pujada d'11 quilòmetres i 485 metres, que discorre pel mig dels boscos mediterranis. Un cop ascendit es baixava fins Sant Martí Vell, fins a arribar a Girona. Ricard Ribes va recórrer aquesta prova amb 2 hores 47 minuts, quedant en la posició 43. Diumenge per la tarda es va tancar aquest festival amb un total de 30.000 visitants entre tots els dies. El dissabte dia 3 de juny, a Balaguer, a la capital de Noguera, es va disputar una cursa cicloturística Montsec-Montsec. Balaguer va acollir per 9è cop la marxa cicloturista Montsec-Montsec. La prova constava de 3 recorreguts, el llarg amb 190 quilòmetres i 3.300 metres de desnivell, el mig amb 140 quilòmetres i 2.050 metres i el curt amb 80 quilòmetres i 1.300 metres. 2 membres del Club Ciclista d'Ascó van realitzar el recorregut mig, que passava per Vilanova de la Sal, el Port d'Àger, el Coll de Comiols, Cubells, fins a arribar a Balaguer. David Sanz ho va fer amb un gran temps de 3 hores 59 minuts i una mitja de 34,33, creuant la línia de meta amb el primer pelotó. I Eva Sanz amb un temps de 4 hores 54 minuts i una mitja de 27,98. La jornada va acabar amb l'entrega de premis, on Eva va recollir l'obsequi a la noia més jove en participar al recorregut mig. L'embòsol masculí para la pista de l'embol de Pardines per 32-26, però encara té opcions d'entrar dins de top 4, però matemàticament ja és equip de tercera catalana. El sènior masculí del Club Embolascó va perdre dissabte passat en el que era la penúltima jornada de la segona fase de quarta catalana masculina, a l'única pista que encara no ha guanyat ningú en aquesta fase, com és la de Lleida-Pardinyes. L'Ascó, que ja té l'ascens assegurat des de fa 2 setmanes, volia sumar 2 punts per aconseguir entrar al top 4,
però el Lleida li va posar les coses molt difícils i la victòria es va quedar a casa per un resultat de 32-26. Amb aquest resultat, els asconencs baixen de tercers a quarts i encara estan a la zona de top 4 a falta d'una jornada. Aquest dissabte, a les 8 de la tarda i al pavelló municipal de Móra la Nova, per culpa de la sanció de l'últim partit, els asconencs rebran el club d'handbol Sant Miquel B, equip que a la primera fase hi va haver una victòria per cada equip, i en la primera volta d'aquesta segona fase van ser els barcelonins qui es van emportar els 2 punts, per un resultat de 32-30. Una victòria asseguraria als riberencs jugar-se el top 4 a Lleida, i amb un empat s'hauria de veure els altres resultats, tot i que l'Ascó té el gol average guanyat amb quasi tots els equips que van per sota. El Peralada, el diumenge 4 de juny, va disputar el partit d'anada de la zona eliminatòria d'ascens a zona B, tenint un bon resultat. El Peralada goleix la Conquense en la zona eliminatòria d'ascens a zona B, per 3-0. Els de Reusada van ser molt superiors al seu rival i van deixar pràcticament sentenciada aquesta eliminatòria. El filial de Girona, que recentment ha aconseguit l'ascens a primera divisió, va sortir molt bé en el partit i al minut 18 Ernest Forgas, un jugador que ha marcat la diferència en el play-off, feia l'1-0. Els catalans van sortir igual de concentrats que abans del gol. Al minut 28, David Corominas, el capità, feia el 17è gol d'aquesta temporada i el 2-0. Un marcador molt favorable pels de Reusada i més a favor va anar al partit quan Adigebe deixava el Conquense amb 10 homes per la seva expulsió per doble groga. Amb superioritat damunt del terreny de joc, Xavi Boniquet feia el 3-0 al 1084 per deixar l'eliminatòria quasi sentenciada a favor dels catalans. El desenllaç d'aquesta eliminatòria se decidirà aquest diumenge 11 de juny a les 6:30 de la tarda a l'Estadio Fuensanta. Bueno, la eliminatoria se pone muy complicada, pero bueno, vamos a intentar apurar hasta la última oportunidad, hasta la última gota de sudor en Cuenca. Vamos a darlo todo para intentar revertir la situación. Sabemos que es muy complicado, pero mientras hay vida hay esperanza. Tinc clar que nosaltres no sabem anar a defensar. Ho hem fet 2 cops aquest any i hem sortit escaldats a 2 camps. Recordo perfectament, vam plantejar un partit diferent, que va ser Vilafranca, i al cap de mitja hora ens havien liquidat. No sabem fer res més que no sigui intentar, perquè a vegades no ho aconseguim, intentar tenir la pilota i intentar dominar el partit i atacar. No sabem fer res més i per això vam fer l'equip i és així. Per tant, no crec que canviarem. També sabem que si fem un gol nosaltres, per ell serà molt i molt complicat. Per tant, jo crec que és el que hem d'intentar. Seria absurd des del primer minut viure a la teva àrea, perquè tard o d'hora acaben caient els gols i els nervis són importants també mantenir-los tranquils. L'Horta es proclama campió de Lliga de Primera Catalana Grup 1 i ascendeix a tercera divisió, mentre que el Sants jugarà la promoció d'ascens a tercera amb el Reus Deportiu B. L'Horta se proclama campió de Primera Catalana Grup 1 i acompanyarà el Sant Boià en el retorn a tercera divisió. El conjunt de Xavi Molist no va tindre cap problema en guanyar el seu partit i va imposar de forma clara a Lloret per un resultat de 4-0. Amb aquesta victòria, a part de ser campió de Lliga i l'ascens, també s'assegura jugar la Copa Catalunya 2017-2018 i la final del Campionat de Catalunya d'Aficionats 2017. Bueno, crec que ho hem aconseguit de la millor manera, no? Era un partit complicat, el Lloret és un equip que sempre dona problemes i des del principi s'ha notat que nosaltres anàvem a per l'objectiu i crec que el resultat ho ha dit, clar. 4 gols en mitja part, la segona molt més tranquils, jugant perquè no passés res i crec que la victòria és merescuda totalment. Sí, al final l'equip tenia ganes, es notava, ens ha vingut molt bé aquesta setmana de pausa perquè l'equip necessitava descansar una mica i al final s'ha demostrat. Des del minut 1 l'equip ha sortit a parar el partit, a parar el campionat i ho hem aconseguit. Sí, al final el maco és intentar celebrar-ho amb l'afició, sí que també celebrar-ho fora també estaria bé, però l'important és aquí amb tothom, al camp ple. Ha estat un bon dia, tot i que ha plogut una mica, però al final l'alegria va dins.
Sí, la primera part jo crec que ha estat la millor de tota la temporada. Hem jugat molt bé a futbol, sí que és cert que teníem absències increïbles com Arranz, 24 gols, Xavi Torrent, 14 gols, però tot així l'equip s'ha sobreposat, hem jugat molt bé i hem disfrutat. Sobretot jo crec que el públic des del minut 1 ha disfrutat molt de l'equip i després la segona part és que passessin els minuts, que ja ho teníem coll avall, que no ens marquessin a l'inici, que el Lloret és un equip que sobretot els primers 15 minuts marquen i disfrutar de l'ascens i sobretot tenir un partit tranquil. I per l'altra banda, el Sants i l'Andorra se jugaven una plaça de promoció d'ascens a tercera divisió. Als barcelonins li valia l'empat o la victòria, mentre que als andorrans només els valia la victòria per fer la promoció. Un partit molt respecte que va decidir en els últims minuts. El Sants es va avançar a 1.45 fent 1-0, però els andorrans van empatar a la segona part per anar a buscar la victòria. Finalment un punt per cadascú, que acaben la lliga empatats a punts, el segon Sants i el tercer l'Andorra. Però gol avereix a favor dels barcelonins. Tot que estan pendents del Tribunal Català de l'Esport per la resolució del partit de l'Horta Sants. Si donen la raó als verds i blancs, el Sants pujaria a tercera divisió directament. A l'espera de la resolució, aquest dissabte el partit anava a la promoció d'ascens a tercera divisió. Unió Esportiva Sants, Club de Futbol Reus Esportiu, a l'estadi de l'Energia, a partir de les 7 de la tarda. Bé, doncs ja jo crec que per tots ha estat un partit emocionant, no? Sobretot els minuts finals que crec que hem estat apretant, hem estat insistint, hem arriscat, hem tingut ocasions i bé, al final de tot doncs, una pena per nosaltres, donar l'enhorabona als Sants i estar completament orgullosos del que han fet avui els jugadors. Crec que la primera part ha estat marcada una mica pel respecte dels dos equips, els dos crec que teníem una mica de por a encaixar. Potser hem sortit millor nosaltres, però de seguida el Sants s'ha fet una mica amb el partit, ja ha tingut un parell d'ocasions, no massa clares, però sí alguna arribada més que nosaltres, i una pena doncs, que et marquin el 1-0 al descompte, no? Però després de tota la setmana que passaven, que hem passat, després de rebre un gol al minut del descompte i tot això, doncs fer la segona part que hem fet, que crec que ho hem fet tot el que podíem i més, doncs repeteixo, hem d'estar totalment orgullosos de l'equip, no? I si l'Emília hagués estat aquí, no tinc dubte que ell hagués estat molt orgullós dels seus. Home, un partit amb molta tensió, no? Des del començament, a la primera part hem intentat fer un pas endavant, intentar apretar-los molt a dalt del seu camp. Ha sortit efecte a partir dels 10-15 minuts perquè ells han començat molt intensos també. Hem tingut el premi al gol, potser ens hagués agradat més premi, però bueno, l'hem tingut. A la segona part potser hem especulat una mica més amb el marcador i ens hem tirat una mica enrere. També la calor tampoc ajuda, però bueno, ells s'han tirat endavant, o sigui, ho havien de fer, ho sabíem que ho havíem de fer, però clar, hem aguantat fins al final i mira, el premi al final nostre. Què ha pogut passar? Home, ells s'han tirat molt endavant i és complicat quan portes 80 minuts corrent amb el sol i amb tot i ells amb molta gent al davant i tu has d'arribar de costat a costat, costa, ho entenc, i ells tiren més de cor que no d'idees i bueno, costa molt. En aquesta temporada, al moment, és complicat tirar-ne un, o sigui, el Feliu Codina va fer un gran partit, crec que no s'ha parlat gaire del partit, s'ha parlat molt dels punts i de tots els jugadors, però mai s'ha parlat del partit en si. Crec que ara mateix per puntuació som campions, o sigui, això és el que sentim i crec que un resum de tota la temporada queda en aquell partit, amb la manera que es va guanyar i amb el que realment creiem que som. El diumenge 4 de juny a Sant Antoni de Vilamajor es va celebrar una nova jornada de tecnificació d'handbol infantil femení. 22 noies vingudes de diferents clubs d'arreu de Catalunya, com són les Franqueses, el Roquerol, Sabadell, Granollers, Montgrí, Barcelona Sants, el Lleida, les Plugues, Montbui, el Claret Gràcia, l'Amposta, Canovelles, Sant Quirze, el Ribes, Sant Joan d'Espí, Vilamajor i de l'Escó van desplaçar-se al pavelló municipal Joan Sapé de Sant Antoni de Vilamajor per a realitzar l'última sessió d'entrenament de la tecnificació infantil femenina. La jugadora del Club Handbol Escó, Emma Falgueras, va realitzar l'entrenament de 2 hores a les ordres dels tècnics Pol Ibáñez, Lídia Granyana i Roser Espert. L'handbol Albi perd contra l'handbol Sant Joan d'Espí en l'últim partit de la Copa Catalana i acabarà la Copa dels 4 millors. L'Aleví del Club Handbol Escó va acabar el passat dissabte la primera fase de la Copa Catalana Aleví femení nivell 1, perdent a casa per 4-12 contra l'handbol Sant Joan d'Espí A, equip que ha quedat primer en aquesta fase amb 27 punts, seguit de l'handbol Gavà Blau amb 22, tercer el Club Handbol Escó amb 17, quart, el CAH7 Balonmano Granollers amb 15. Cinquè, el Felmar Balonmano La Roca amb 13.
Sisè el Club Handbol Igualada amb 8. Setè l'Associació Esportiva d'Handbol Les Franqueses, també amb 8. I per últim l'Handbol Gabagrana amb 0. Encara queda un partit ajornat entre la Roca i el Granollers, que depèn del resultat podria fer baixar l'Escó una posició a la classificació i situar-se en quart lloc. El futbol cadetà acaba aquest diumenge la fase d'ascens a preferent, enfront de l'Ametlla de Mar. L'handbol sènior masculí acaba aquest dissabte la segona fase de quarta catalana sènior masculina, enfront del Club Handbol Sant Miquel B. Del 6 al 14 de juny, Sonia Franquet i Jorge Llames estan participant a la Copa del Món de Tir Olímpic a Gabala, Azerbaidjan. Judit Sanz, amb la secció espanyola d'absoluta, va jugar ahir divendres el seu primer partit de l'eliminatòria pel Mundial d'Alemanya contra Ucraïna. El partit de tornada serà el dimecres 14 de juny al Polideportivo Fernando Argüelles, d'Antequera. El dissabte 10 de juny a l'annex d'Ascó se disputarà el quart torneig de futbol base, en categoria Benjamí. El torneig comença a les 9 i acabarà a les 5:15. Aquest cap de setmana se disputarà la jornada final de Lliga Espanyola, de primera divisió d'atletisme. El dissabte 10 de juny se celebrarà la festa de Cloenda del futbol. El diumenge 11 de juny se celebrarà la festa de Cloenda de l'handbol. El diumenge 11 de juny a Mollet del Vallès se disputarà el Campionat de Catalunya de pistola estàndard. El dissabte 10 de juny se disputarà el Campionat de Catalunya d'atletisme, en categoria Benjamí Albí infantil, a Castellar del Vallès. El diumenge 11 de juny, al Prat de Llobregat se disputarà la prèvia del Campionat de Catalunya cadet d'atletisme. Diumenge 11 de juny, a Mequinensa se disputarà una tirada intercomarcal de petanca. Ara veurem els resultats d'aquesta jornada i com estan classificats cada equip a les seves lligues, els que encara estan en competició. Ja s'ha acabat la temporada en futbol base i handbol, però encara hi ha partits. Aquests són els partits d'aquesta jornada. Fins aquí Multisport d'avui. Us esperem el dissabte amb el programa Multisport. Adeu!